Aquesta és l'MA6014. És la carretera d'entrada i sortida a les urbanitzacions de la costa de Llucmajor. Una carretera estreta d'un carril de pujada i d'un de baixada per on circulen cada dia 21.700 vehicles i també milers de bicicletes. Van en grupos cogiendo media calzada y se origina una cola muy grande y algún conductor pierde los nervios. La circulación es peligrosa, o sea, sales a la carretera y tienes que ir armado de paciencia suficiente para no tener un accidente, porque lo puedes tener continuamente. Los ciclistas pues hacen lo que hacen, ¿no? Van en grupo, van fila india, como le llamen, pero no queda espacio para los dos. La població que viu a les 9 urbanitzacions que hi ha s'acosta als 8.000 habitants. Tota aquesta gent cada dia surt per fer feina cap a un altre indret i se converteix en un perill molt greu. Els darrers anys hi ha hagut accidents greus, hi ha hagut accidents mortals en aquesta via de ciclistes i és urgent fer un carril, i un carril bici no simplement un carril de passeig, un carril que tingui suficient amplari per donar seguretat a aquests ciclistes que no venen a fer una volta, sinó que venen molt d'ells a entrenar i necessiten una certa dimensió. Damunt la taula, el Consell de Mallorca té el projecte de fer un carril bici d'un metre i 80 centímetres d'amplada que aniria des de Cala Blava fins a Tollerich. Una infraestructura que asseguren donaria més seguretat als ciclistes i també als conductors. Un projecte que ara s'ha trobat amb un important entrebanc. Algunes de les zones per on hauria de passar són Anell, àrees naturals d'especial interès. S'ha de fer una tramitació ambiental i estem treballant en la Comissió Balear de Medi Ambient. Properament els hi demanarem reunió per veure quin procediment hem de seguir i a partir d'aquí, a partir de saber quin procediment ambiental hem de seguir per tal de poder tirar endavant aquest projecte amb l'actual planificació territorial, amb les actuals zones en ella ja situades, quan tinguem definit això podrem parlar de plaços més concretament. Els veïnats a més reclamen al Consell que s'ampliï la carretera amb un nou carril de baixada. Porque esto se ha llegado a poblar demasiado y necesitaríamos otro doble carril. Nos tiramos 30 minutos y que llegamos tarde a Palma. El nuestro principal objetivo ahora es el carril bici. Si a partir de aquí seguim veient que perduren els problemes, pues estaríem disposats a xerrar amb el veïnat i explorar altres alternatives. En un any, de 2015 a 2016, hi ha 1.500 vehicles més circulant cada dia per aquesta carretera.